Hola de nou, ui, no funciona això, vale. Hola de nou, benvinguts a l'episodi 11, crec que és l'11 del Nuzlocke del Nintendo Hype, del Pokémon Oro El Gold. I bueno, ara s'ho haurà de fer la ruta, crec que és la ruta 40, ruta 40 i 41. Hi haurà Pokémon de tipus aigua segur, així que en Girasol serà l'encarregat de fer-se camí. I primer Pokémon de ruta serà un Tentacool, ja veuràs. ¡Hola! ¡Un Tentacruel! ¡Qué guay! Endavant, Girasol! És de tipus veneno, així que he d'anar amb compte. I fiaré un... Bé, no passa res. Té un Látigo Cepa i un Somnífero per acabar-lo de capturar bé. Un Golpe Crítico sobre. Un Somnífero. Ácido. Púas tóxicas. Buah, ahora sí queda vigilar, eh. Ya está. Ya el tinc. Ya es meu. A sobre té púas tóxicas que manera genial per quan... pels gimnasos i coses d'aquestes. No, Pokémon no. Bolsa, Pokéball i no m'arriscaré, aniré amb Ultra Ball. Abajo B. Entres, sí. Què dius? Me cago un low. Va, tornem altre cop. Ara, a baix i B. A baix B, A, a baix B, A, a baix B, A, a baix B, A, a baix... Com ara es desperti li faig... No, perquè és de tipus veneno, llavors no pot... No pot envenenar-se. Collons! Hòstia, no, no puc canviar de Pokémon perquè si no s'envenenen. Ah, quina merda! Provarem una super. Ara apreto la... Està más no poder. Ah, molt bé, molt bé. O sigui, ara resulta que la super és millor que la ultra, no? Molt bé, doncs... Un mote a Tentacruel. Oh! Oh, sisplau! L'he de ficar. No l'he de ficar, no l'he de ficar. Quin... Hola, quin nom li fico? Va, li ficaré... Tentacles. I no tinc més. Oh! No. Millor. El calamardo. Aquí. Vale, ja estic content. No, ha anat a la de morts. L'he de treure d'allà. Vaya despiste. Vale, pues som-hi. Hauria d'haver agafat un repelente, no? Tic. Ha, ha, ha. Estic esquivant a tots els entrenadors. Ja lluitarem vosaltres després. Oh, un Tentacool. És molt cool. Ai, ara que penso, no he escrit el d'esto. Vaig a escriure el... Veiem, ruta 40... Tentacruel... És que com així porto el registre dalt d'això... Vale, ja està, ara sí. Perdoneu, així que som-hi en marxa. Aviam, si no recordo malament, crec que he d'anar cap aquí. Ara estem a la ruta 41, és nou Pokémon, crec, però com que és de línia evolutiva, no et puc capturar. Oh, quina llàstima, Tentacool! Em guardaré els atacs per lluitar contra els entrenadors, perquè fijo, algú caurà, segur. Vale, ara estem a... Mira, veieu? A les... Són les Isles Remolino. Són un grup de 4 illes, que és on està el... És on està amagat el... El Lugia, o Lugia, o com li vulgueu dir, que és el legendari del Plata. Nadador Claudio Schiller.
Va, Girasol, que te'ls poleixes en un moment, vinga. Caramba, no! Què dius? Això és tipo hielo. Tipo hielo? No, tipo hielo no pot ser, no? Caramba, no tipo hielo? No sé, però... Oye, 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 però quants atacs són això? 5 cops de cop? Què dius? Collons, tio, m'obligues a fer poció, eh? No. Bolsa... Serà... I amb això recupero tota la vida. Vale, que us bombin a tots. Oh, pues tòxiques. Bueno, com que no tinc intenció de canviar de Pokémon... Aquí lo rotllo de les rutes marítimes és que com que encara no tinc vuelo, no puc tornar a la ciutat per anar-me a curar. Llavors és en plan, he d'estar sobrevivint amb els Pokémons que tinc. Almenys fins que arribi a... Fins que arribi allà. Un Tentacruel, Tentacruel. No! No volia fer corte. Bueno, és igual. Així el mato d'un cop. Bueno, doncs ja està mort, oh? No sé, sí. Nivell 25. Hosti, quin és el gimnàs d'Orquídia? Ah, crec que és el 31, vale, vale. Puc entrar tranquil·lament. Molt bé, som-hi. Veus, aquí veiem un... No, m'he equivocat! Volia passar per darrere teu. Veus, per estar mirant el remolino, allà que... Remolino super xachi, super bonic. Un Goldin. Goldin, Goldan, Goldun. Va, pues això m'ho poleixo ràpid. Amb l'àtigos cepes i arreando. Hosti, ara que penso, hi ha una cosa que no he pensat. Se m'acabaran els PPs abans d'arribar, eh? Quants pepes li queden? Li queden 8 encara, eh? He d'estar al loro perquè si no... Bueno, és que és així, és veritat. Amb un parell de combats més i em quedo sense... Sense pepes. Siki, rei del mar. Rei del mar, que et faré un pataplaf. Vaya por Dios. No m'arriscaré, eh? Així que el trauré i trauré el Pit. Vinga, Pit. Vens fent una miqueta de feina i menja't el... Menja't el pajarito. Ai, quin mal! Té un ataque ràpido i te'l poleixes un moment. Que et supera per 6 nivells, per favor. I amb crítico. Sí, senyor. Ja són el 26. Susa. Veia nom més raro, Susa. Tiririririri. Vaya por Dios, un altre entrenador, tio. Escolta. Ja. Nya, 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 nya. Aix. Ai, també, què penso? Aprofito per dir-vos que per motius de no, ja he començat l'institut, bueno, l'institut, l'escola, les classes, com ho vulgueu dir, grau superior. I entre que treballo els matins i vaig a classe a les tardes, pues no puc gravar durant la setmana, així només puc gravar dissabtes i diumenges. Així que
una de dos, o alguns, o trobareu un dia dos vídeos o tres en dissabte i diumenge, o trobareu dos vídeos durant la setmana que els hagi penjat prèviament. Així que si veieu que durant la setmana no penjo res, no és que no gravi res, és que simplement no puc, no tinc temps físic per poder arribar a gravar. Tururu! Ai. Som-hi. Estic... Oh, crec... Oh, ja he arribat! Oh, quina il·lu, sí senyor, ja he arribat a Ciutat Orquídia. Pues pensava que era, més, que era la ruta era més llarga. Que raro, no? O sigui, ara tenia la sensació de que era molt més llarga la ruta. De... A lo millor és que l'han reduït. La... O sigui, abans a l'edició antiga era més llarga. No sé. Bueno, ja m'he curat els Pokémons. Allà, la farmàcia... ¡Socorro! ¿Cómo? ¿Cuál es el problema? El Pokémon de Alfaro está enfermo, ¿entendés? Esto debería ayudarte. Tinc una poció secreta. Aviam. Aquesta és la que em dona vuelo. Oh, un bonito regalo. Vale, llavors aquí... Bla, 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 bla. Oh! Chan, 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 Suicune! Se m'ha plantat davant dels nassos. Eucin! Oh, anem a lluitar! Oh! Ben, ben, ben. Un Drowsy! Drowsy, Drowsy, Drowsy. Pues mira, et faré un polvo veneno. Oh! Oh! Vale, pues no ha passat res. Oh! Oh! Me cachin, nena. Ahí va. Adeu, adeu. Adeu. Trec el McWhopper. Ah, trec el McWhopper i et faig un parell d'hòsties aquàtiques i a cacar-la. No, tio, què dius? Ai. Golpe roca no li afectarà perquè és lucha... li faré una bomba fango, va. Què dius? Me caso amb l'olla. Bueno, el bo és que quan es desperti ja no estarà confús. Ai, tio. ¿Come sueños? Que cabronàs. Leucin, li fot canya, aquest. Collons, nano. Mira, vaig a treure el pit. Que fill de puta el tio, Ataque ràpido i arreando. Perquè no crec que Ciclón li faci molt efecte. No, mal dormis, tio. Vale, com que em farà, ara em farà com és sueños, així que li ficaré un despertar. Despertar... Tu, despierta! Un despertador. Ah, pringat! No, un altre ataque ràpido. Podreu dir que m'està fent mal de cap, ja. Pringat. Altra confusió, no em facis confusió, vale. Bien, ja està, Drowsy fora. Estic començant a sofrir ja, necessito entrenar una miqueta. Un electrode. Pues enviaré al Xabalma. Xabalma i faré un excavar i que se'l mengen patates.
un electrode. Excavar. Chirrido, baixa molt la defensa. He de vigilar amb els atacs. Veiem què em farà. Està al 27, eh? Oh, i m'ha carregut un sol cop, sí senyor. Sí, perquè a part l'electrode té autodestrucció. Així que serà un noi, cuidao. Un Hunter. Trauré el pit. Perquè fijo que anirà amb... Que cabrón el tio, eh? El 25. Li faré un ciclón, aviam què fa. No! Ah! Mira, puti. Vale, no li fa res, així que faré un respiro. No! I ara em farà com els sueños, el Morphe de Pooh. No em facis com els sueños, sisplau. Aviam... No puc escapar i no puc fer res. Maldición? Uau! Hòstia! S'ha despertat de cop. Flipa. Bueno, almenys ara és millor. Ah, has fallat, tornado... Si no se't carrego ara, et carrego després. Vale, doncs ja està. Vale, en principi... Puc sobreviure. Un altre tornado... No! Ah! Puxa. Ah, la maldició dels collons. Bolsa... Restaurar PSPPs... Max poción... Mira... Les heu d'utilitzar. Continua estant dormit... Ara... Vale... No te comes sueños? M'estranya que no tingui comes sueños. Que raro. Un altre cop mal de ojo? Collons. Buah, me'l maten ara o no? Vale. Què faig? M'arrisco a fer tornado. No, dormido como un tronco. No, tío, no. Uf. Vale. ¿Tornado? ¿Malcarrego? Digue'm que malcarrego. ¿Malcarrego? Sí, senyor, vale. Carregat, sí, senyor. Buah. Uf. Pit, has sortit? Però, buah, mare meva. Xavama, que estàs evolucionant! Xavama! Molaria tenir el Xavama de forma Lola, que és de gel. Un Salash! Que guai! Una evolució. Uf! Xavama ha evolucionat i el pit a un punt. On està el centro? Aquí. Mare meva, he sortit una miqueta escaldat d'aquest combat, eh? Mare meva. Quin susto.
Vale, anem a mirar si què puc capturar a Ciutat Orquídea. Aviam, potser em surt un Krabi o alguna cosa d'aquestes. Pues no. Pues no. Pues no. Què hi ha aquí dins? Hola! Ah, vale, no m'expliqui la... O sigui, m'explica la seva història, però no em dona cap objecte. Va, va, va. Va, última oportunitat. Un Ethermax, bueno. Qui fot un Ethermax a dins d'una pedra? Vale, pues no hi ha res, així que... Es... Tocarà fer alguna cosa de mar, no? Va. Pokémon de ruta, bueno, Pokémon de ciutat. No puc. Aunque tampoc tinc la canya vieja, pues malament, rai. Va, pues és igual. Aviam, aquí la ruta aquesta... Passo acantilado. No, està tancat. Jo, quina merda. Pues no puc. Vale, pues hauré d'entrenar... hauré d'entrenar per aquí, perquè la, sincerament tinc els pokémons... O sigui, jo els entrenaria tots fins al 26, perquè el nivell límit d'Orquídea és el nivell 31. Així que els tindré tots al 26 i llavors m'aniré a enfrontar al líder. Així que, nanos, ens veiem en el pròxim episodi. I... bueno, quan toqui. Vinga, nanos. Fins una altra. Adéu.